Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història medieval i moderna de segon de l'ESO i actualment ens trobem en el tema número 2 que fa referència al naixement i expansió de l'islam. A més, també ja sabem que enllacem este naixement i expansió de l'islam amb el tema que fa referència a l'Àndalus, la conquesta de l'Àndalus. Bé, durant el següent vídeo veurem dos punts fonamentals en l'expansió de l'Àndalus, en l'expansió de la cultura àrab i musulmana per Europa, concretament en la península Ibèrica, i són exactament el punt número 2, que és la conquesta de l'Àndalus, l'arribada del món musulmà a la península Ibèrica, i després la seva evolució política. Bé, en primera instància hem de remuntar-nos al naixement i la decadència del món visigòtic i la conquesta musulmana de la península Ibèrica. Ja sabem que al segle VIII el món visigòtic està totalment està situat en una profunda crisi, una guerra entre els partidaris de la monarquia hereditària que donaven suport a Aquila, fill del rei d'Itiza, i els defensors d'una monarquia electiva que triaren Roderic com a rei. Bé, dins d'esta batalla interna, d'esta lluita intestina per enderrocar Roderic, els partidaris d'Aquila demanaren ajuda als governadors musulmans que s'hi trobaven a l'actual Tunis, concretament a Tariq. Així doncs, l'any 711, un exèrcit comandat per berbers i dirigits per eixa minoria àrab de caire elitista travessant l'estret de Gibraltar, i els visigots, que ja sabem que estaven en profunda descomposició política, econòmica, social, militar, no posaren gens de resistència i foren derrotats en la famosa cèlebre batalla de Guadalete, on el rei Roderic morí. Acte seguit, amb vora 25.000 homes, Tariq i Musa al capdavant ocuparen tot el sud de la península Ibèrica i prengueren Toledo, la capital del regne visigòtic, ja ho sabem, que s'establí com a tal el 554, i l'any 718 els exèrcits invasors controlaven gairebé tota la península Ibèrica, excepte eixes muntanyes, eixes zones muntanyoses o despoblades on no eren habitables per a aquest tipus de societat, la societat musulmana. Alguns nobles, clergues, hispanogots i una part xicoteta de la població es refugiaren en les muntanyes de les serralades cantàbriques que no havien estat ocupades i més endavant protagonitzarien diguem-ne el procés de conquesta cap al sud per part dels regnes cristians. Bé, com queda la situació política després d'esta conquesta? S'establiren uns pactes bàsicament entre les elits hispanogodes amb els musulmans per tal de conservar part del seu poder, és a dir, hi havia un pacte de submissió amb els nobles gots. L'islam, per la seva part, passa a ser la religió oficial del nou estat i la gran part de la motxeria dels hispanogots, la gran part de la població, es convertir a l'islam i acceptar la llengua àrab. Aquest grup de gent són els que anomenem com muladís. També, per la seva part, es mantingué cristiana alguna part de la societat que prengueren el nom de mossàrabs. Alguns d'estos emigraren cap a aquestes zones del nord peninsular on se trobaven molt més segurs. Quant a l'evolució política de l'Àndalus respecte al poder que residia en primer lloc a Síria, a Damasc i després a l'actual Iraq, a Bagdad, tingué dues etapes ben clares. Ja sabem que la presència islàmica a la península Ibèrica dura 800 anys com a estructura de poder polític, econòmic, social. Ja sabem també de sobra que actualment existeixen musulmans a Espanya, a la península Ibèrica, però dominaren el territori durant aquests 800 anys i el governaren amb una evolució
que bé, a poc anar disminuint aquest territori de l'Àndalus a conseqüència d'aquestes campanyes militars per part dels cristians i també per les rivalitats, les lluites i les constants intrigues de palau entre els diferents grups dins del poder islàmic, dins del poder de l'Àndalus. Així mateix hem de destacar dues etapes, ja ho sabem, l'emirat dependent entre els 718 i 756, on l'Àndalus era bàsicament una província o un emirat que depenia del califat omeia de Damasc i la capital del qual era Còrdova. Tot seguit, entre el 756 i el 929, a mitjans del segle VIII, quan els califes de Damasc, els omeies, foren destronats pels abbàssides, l'últim membre de la família omeia, el príncep Abderrahman o Abd-al-Rahman, primer fugí d'aquesta ciutat i s'establia a l'Àndalus. Bé, contra la llegenda, que ha travessat tot el nord d'Àfrica amb una mula, i prompte trencar els vincles amb aquest califat, amb el nou califat de Bagdad, per tal de amb els abbàssides, i es proclama emir independent fundant l'emirat omeia de Còrdova. Ara bé, trencava políticament, encara que l'estat de l'Àndalus mantenia sota l'autoritat religiosa del califa de Bagdad. En el cas de l'evolució de l'Àndalus, es desenvolupà entre el 929 i el 1492 i hem de diferenciar bàsicament tres etapes. En primer lloc, el califat de Còrdova entre el 929 i el 1031. Ja sabem aproximadament que entre principis del segle X l'emirat de Còrdova tenia problemes, estava immers en rebel·lions internes, en lluites intestines, en atacs dels regnes cristians cada vegada més forts, els de Lleó, Navarra, Castella, i el comerç estava retrocedint en favor del nord d'Àfrica. Abd-al-Rahman III refermar el seu poder i imposar la seva autoritat sobre tots aquests grups, tots aquests grupúsculs i famílies musulmanes que rivalitzaven pel poder i l'any 929 es va independitzar de l'autoritat religiosa de Bagdad i es proclamà califa independent fundant l'anomenat califat de Còrdova. Pel que fa a aquest califat de Còrdova, ja sabem que fou l'època de màxim esplendor i poder militar i sobretot en temps d'Al-Rahman III, Al-Hakam II i Hisham II. Les expedicions militars, d'una banda, i també els impostos que cobraven als cristians, d'altra banda, tingueren un gran ressò en les arques públiques, ajudaren a mantindre a través d'impostos el poder musulmà i bàsicament fou una època de prosperitat econòmica on l'Àndalus, com a intermediari entre el comerç entre Bizanci, Orient Mitjà, Nord d'Àfrica, l'Europa cristiana, tingué un gran poder. A més, fou un gran focus cultural, com tal i com veurem més endavant, i l'administració estatal, amb una forta burocratització, estava composada d'una banda per 21 províncies, després un califa, que era el poder màxim, és a dir, jutge suprem, màxima autoritat religiosa i general dels exèrcits, i per davall d'esta figura tenim el Khalif, primer ministre, els visirs, que són els ministres, i tot aquest entramat funcionava com un gran govern anomenat divan o diwan. També ens trobem amb els governadors de les províncies, els valis, així com els seus generals, els caïds, els cadís, que són els jutges que impartien justícia, evidentment, i darrerament els mostafàs, que controlaven el soc i el comerç de les ciutats. En segona instància, hem de prendre nota dels regnes de taifes, és a dir, aquells que es desenvolupen entre el 1031 i 1248, i hem de ressenyar que a partir de l'any 1008 la unitat califal comença a trontollar i l'aristocràcia, els alts funcionaris, un exèrcit cada volta més disgregat i amb generals més colpistes escapen del control del califa i esdevenen la màxima autoritat en el seu territori, en la seva cora. L'any 1031, exactament, a l'Àndalus es dividia en més de 25 regnes independents anomenats taifes, amb una ciutat, amb un centre econòmic i tingueren fins i tot una certa prosperitat i creixement urbà. Altrament, aquesta fragmentació política ajudà a que
en primer lloc, els regnes cristians avançaren cap al sud i en segona instància facilitaren la invasió de dues tribus del nord d'Àfrica, també de berbers, que foren en el segle XI els almoràvits i més endavant els almohades, pobles que crearen grans imperis al nord d'Àfrica i que intentaren controlar les taifes i alhora frenar temporalment l'avanç cristià front a aquestes campanyes militars empreses des del nord. En tercera instància, i amb això finalitzem, hem de ressenyar que l'últim reducte musulmà a la península ibèrica com a estructura política, social, militar, cultural i de més fou el regne de Granada sota la dinastia nassarita, relacionats amb els califes del nord d'Àfrica, amb un extens territori, tal com podem observar, i una gran façana marítima, amb ports comercials, una agricultura rica, amb manufactures, dura pràcticament 2 segles i mig més, i estigué també, diguem-ne, tingué el suport d'aquests elevats impostos que pagaven els sultans a Castella per evitar-ne d'atacs. Com a colofó, i ja tancant amb aquest apartat, l'any 1492, Boabdil, l'últim rei de Granada, es rendí davant els reis catòlics que d'aquesta manera aconseguiren la unitat política de la nova i imperant monarquia hispànica que s'obria pas. Bé, us deixo també aquesta cronologia molt interessant que toca l'islam a la península ibèrica, però també a la resta del món musulmà. I finalment agrair-vos la vostra atenció, espero que us hagi servit d'ajuda el següent vídeo i ens veiem a banda.